Aquest local del carrer de la Font i davant la plaça de l'Església acollirà la futura oficina d'atenció a la ciutadania. La demografia de Vilaseca no té res a veure amb la de dècades enrere i la demanda dels veïns i veïnes atapeeix un edifici consistorial sense capacitat d'ampliació després de la compra els darrers anys d'alguns pisos que fan mitgera amb el principal. La futura oficina es troba a 10 metres de l'Ajuntament i permetrà que la gestió del servei sigui més eficient. En la mateixa línia es remodelarà ben a prop un altre local, el carrer Major, com a nova seu del servei socials, fins ara centralitzats al carrer Verge de Montserrat. L'ambiciosa aposta respon a la municipalització del 100% dels serveis socials i que fins ara derivaven del Consell Comarcal del Tarragonès. Els dos locals tindran un cost que s'acosta als 600.000 euros. Lleugerament superior serà el preu del subministrament i instal·lació de nous jocs infantils a 6 parcs de Vilaseca. Es tracta del Parc dels Aragalls, de l'Hort del Pep, de la Formiga, del Pati del Colomí, de la Rambla de Catalunya i de les Illes. També es treballa a la plana amb el parc de Ramon Roig i la zona esportiva. A la Pineda, mentrestant, es durà a terme l'última fase de l'ampliació del pavelló poliesportiu. Ja va enllestir-se l'actualització de la coberta i la substitució del parquet. Ara s'incrementaran les prestacions interiors, des de lavabos a altres punts d'ús quotidià, amb un cost superior als 600.000 euros. Els acords de la Junta de Govern han sortit a licitació per més d'1,8 milions d'euros. L'execució de tots els treballs es durà a terme durant l'any vinent.